xiquetes, la història que us contaré corria el dia 16 de març de l'any 1740. Benidorm era una xicoteta població de mariners i pescadors ubicada a la Marina Baixa. Pressols de valents i intrèpids mariners que havien resistit les invasions dels pirates durant molt de temps i que ara lluitaven contra un enemic comú, la terrible malaltia de la pesta. Eixa nit d'aquell any, tot el món romania estrany. Baiona i tota la seva tripulació havien partit a la mar buscant un vaixell a la deriva. Aquella nit hi havia trons i llampecs. La mar estava molt embravida. Ones molt altes com mai s'havien vist a Benidorm. Però, de sobte, un llamp en la foscor es va deixar bocabadats. Tal voltar era un senyal d'un mal presagi? A poc van anar apagant-se els últims estels. Es va anar fent-se de dia. Les gavines començaven a planejar silenciosament a l'horitzó. El sol començava a aparèixer com una llum que portava un alè d'esperança. Les persones estan impacients per l'arribada del vaixell d'Antoni Baiona, que a la vesprada anterior havia sortit a la recerca d'una nau que navegava perduda. Mira com són de valents ells, Antoni Baiona i els seus companys. Es van fer a la mar en una nit de tempesta i tot per veure on anava eixa nau perduda. Déu vulga que no siga tot una trampa dels pirates i hagin estat fet presoners. La dona de Vicent Llorca s'ha passat la nit amb uns sirienses davant de la Mare de Déu del Carme. Tota la nit, genollada i resant. Ai, Mare de Déu Santa, que aparega el seu vaixell ja per l'illa. Mira que ens fan patir. Totes les dones en passant tota la nit resant el rosari i demanant-li a Déu que tornen sants i estalvis. Che, mireu, per ací ve Francesc Suc. Ell anava al capvespre amb el senyor jutge de Marina al racó de l'Oix i parlaren amb els mariners d'Altea. Francesc, què pots dir-nos de tot aquest soroll que té al poble commogut per raó d'una nau que asseguren navega sense tripulació a la deriva? És veritat, el mariner d'Altea l'havien vista arrossegada pel corrent més ponent. Digueren que anava mig afonada. Ells no s'acostaren gens ni mica. En eixe cas, de pirates i moros, no res. Podeu estar-ne ben segurs. Qui sap si alguna tragèdia tan pròpia de la mar. Una falsa maniobra i... Així i tot, de por en tindrem. Mentre no els veiem aparèixer, les veles al vent i proa cap a terra.
No sé si m'ho fan els ulls, però diria que per allà lluny veig un llagut que ve a vela i rem molt d'espai, com remolcant un gran peix. Enhorabona, Toni! Us haveu arriscat, però ho haveu aconseguit. Quina nit hem passat! No sabien a quin sant encomanar-nos. Per fi l'hem trobada quasi a la frontera de la vila. Hem treballat dur per amarrar-la i més per remolcar-la. Com és de pesada aquesta nau! Quina mena de nau creus que és? Al meu pareixer, un llondro que deu ser treball dels mestres d'aixa per les costes de Màlaga. I el motiu de navegar perduda? Pirates? Pesta? No ho crec. Més bé, el fort temporal d'aquests dies li deu haver trencat les amarres en el port on estiguera fondejada. Heu retirat alguna cosa del llondro? Ni tan sols la coberta han tocat els nostres peus. L'hem amarrada i no pas ens sabem aturat a més. És nau de 2 pals o d'un? De 2, em sembla. Ho veuràs, només hi muntes i m'ho confirmaràs. Està molt bé, la teua paraula em basta. Ara, tot seguit, pujarem a la nau, el senyor notari i jo, per una inspecció i per fer-ne l'inventari. I com el senyor Álvar Llorca t'ha estat escoltant, farà constar a l'acta les teues manifestacions. Nuestra Señora, al infant Jesús en brazos. Que ningú siga gosat d'acostar-se a la nau. Temps tindreu d'escodrinyar-ne. Estem en les diligències de la justícia. De part del senyor Marquès de Cailú, capità general i governador del Regne de València, i també del senyor corregidor d'Alcoi. Tinc ordres de cremar la nau. Hi ha perill de que puga dur-nos la pesta. La seva tripulació és ben possible hagi mort d'algun mal roí. Vos, senyor capità, deveu saber que jo també tinc altres comptes que donar al meu superior, el senyor comissari de la Marina. Són qüestions competents de l'almirallat de la Marina. Eixa nau n'és, si no estic errat, de propietat del senyor infant, que Déu el guard. Cremar la nau no pas podem, però si no ho fem, hi ha perill de que la pesta es propague per tot arreu. Us demane que ho fem.
Una estoneta només i així no restarà només que la cendra. No puc complaure-us, capità. Jo també tinc altres ordres i són tan sagrades com les dels vostres superiors. És igual. Li ho demanarà la justícia ordinària, al senyor alcalde. El senyor alcalde? On és el senyor alcalde? No hi és? Poc importa. A veure, voluntaris per cremar la nau? O bé és de voluntat pegar-li foc o el faig venir per la força. Jo li pegué el foc.